Les falles de Denia ja han començat el compte enrere. Tots els carrers fallers es van concentrar el dissabte a l'Ajuntament per desfilar per Marquès de Campo i arribar al centre d'art de l'estació, on les falleres majors de Denia, acompanyades pel president de Junta, l'alcaldessa i el consejal de festes, van inaugurar l'exposició del Ninot Indultat. Des d'allà mateix, les falles deixen veure un poc del que serà els seus monuments les pròximes falles. A pesar de l'època actual de la difícil situació econòmica, en aquesta exposició queda bona empremta de la feina realitzada pels artistes, on es pot observar un gran nivell. L'exposició estarà oberta al públic fins al pròxim dia 8 de març.